el director general de Medi Ambient i Avaluació Ambiental, Antoni Marzo, ha assistit a la reobertura oficial per part de la Conselleria de la Senda de la Cima del Parc Natural del Peñaldifac, una vegada finalitzats els treballs d'adequació i de millora de la seguretat del tram final. Aquest parc natural rep anualment al voltant de 150.000 turistes que amb el pas dels anys ha erosionat la zona i l'estada aquesta podia ocasionar situacions de peri per als usuaris per lliscaments i caigudes. Les obres han tingut una duració de 8 setmanes i s'han agilitzat per a la finalització d'aquestes dins del període de màxima afluència de visitants. Avui reobrim oficialment de nou la senda que puja fins al cim del Penyal d'Ifac. Eh, després de les obres de restauració que s'han estat fent eh, al llarg dels darrers dos o tres mesos, una obra eh, austera, s'ha gastat allò necessari, la inversió ha estat d'uns 40.000 euros aproximadament i que bàsicament ha consistit en, el, en la millora del ferm, de la senda, el, la situació de cadenes per a, a manera de passamans o d'elements de, de, de seguretat perquè la gent pugui agafar-se quan puja i també l'eixamplament en, alguns, en alguns punts de la senda. De manera que després de del tancament que es feu en aproximadament en abril del 2015, pues avui podem dir que els visitants podran accedir de nou a, al cim del penyal d'Ifac. Calpe necessitava eh no des de hace un any que se cerró el peñón, sino desde hace más de 15 años que el peñón estaba pues abandonado tanto en términos medioambientales como en términos turísticos. Una inversión tan pequeña como eran 40.000 euros, como ha comentado el director general, no habíamos sido capaces de, de hacerla en un lugar que es emblemático, como estaba comentando eh, Jan. En la seua visita, Antoni Marzo anuncia que les cinc places de director conservador del Parc Natural, que queden pendents d'ocupar, inclosa la del Peñal d'IFAC, es cobriran durant el mes de setembre. A més, ha destacat la col·laboració amb l'Ajuntament de Calp, municipi en què es troba aquest parc natural. Ja ha indicat que s'està preparant un conveni de col·laboració que permetrà que la Conselleria i l'Ajuntament desenvolupen actuacions conjuntes per a intensificar les tasques de protecció d'aquest espai natural. També ha afegit que una brigada del parc continuarà fent tasques de manteniment d'altres trams que no tenen el mateix nivell de perillositat. La brigada del parc continuarà d'alguna manera actuant en algunes zones de, de la senda que no s'incloïen perquè no eren especialment perilloses dins del projecte de restauració actual, ells continuaran actuant i millorant eh, aquelles zones on, on ja d'actuar i, per una altra banda, també eh, milloraran les instal·lacions. Eh, per a l'any que ve hi ha previst de, eh, de fer actuacions de millora en el centre d'interpretació. Pel que fa al segon tram de l'itinerari d'aquest parc natural, continua sent de dificultat mitjana alta, per la qual cosa cal tindre en compte que una vegada travessat el túnel i a causa de la dificultat de la senda no es permet l'accés a menors d'edat i continua sent obligatori l'ús de calça adequada de muntanya o semblant en tot el tram comprès entre el túnel i la cima.